posar-me cremes, però vaig comprar aquesta. Té protecció solar i iguala una mica el to i fa olor a mango. Ara, el pitjor de tot de posar-se cremes o maquillar-se sempre és treure-s'ho a la nit. Quina mandra! Ara és de color blanc i ara és del color de la meva pell. És que m'encanta, fa tan bon olor. Crec que pel contorn d'ulls hauria de fer servir una altra cosa, però sé la vi. A part d'això, l'única cosa que faig, i no sempre, si em ve de gust, és una mica de polvos, que no sé exactament per què serveixen, i una mica de rímel, que el vaig comprar waterproof perquè vaig pensar, home, pel mateix preu, millor waterproof. Mentida, no caigueu en aquesta trampa. Després, treure-s'ho és un drama. Una de les meves coses pendents és aprendre a cuidar el meu cabell i descobrir si vol ser arrissat o què li passa. Se'm veu bigoti? Serà possible? Pues vale. No m'he fet mai el bigoti, ni tinc cap intenció de començar a fer-me'l i tenir un mal de cap més. Mamà, no mires. Ara mateix us heu convertit en testimonis de que aquest és el meu primer intent d'obrir-me un canal de YouTube i penjar videoblogs. Encara no tinc ben preses les mires de la càmera, no tinc un trípode, estic improvisant, però és que hi ha tanta gent, som tanta gent els que tenim clar que volem fer una cosa i no ho fem, que he dit prou. No poden passar més dies. De moment, aquesta caixa em servirà de trípode. Seria fantàstic dir-vos, publicaré un vídeo cada setmana, cada diumenge, cada dilluns, no ho sé, però això, de moment, no passarà, perquè ara estic improvisant i disfrutant. El que sí que intentaré a cada vídeo és ensenyar-vos coses del meu dia a dia, però sempre amb com a mínim un valor afegit d'interès que t'hi cagues per vídeo. Fa una setmana i mitja aproximadament que vaig al gimnàs i faig dieta i lluny de ser això un propòsit d'any nou típic i tòpic, forma part d'un pla que va molt més enllà. El principi de tot aquest canvi no prové d'un propòsit petit com pot ser menjar millor o practicar esport, el típic que ens plantegem a principis d'any sempre, sinó que ve de l'objectiu d'aprendre a cuidar-me, d'entendre que el meu cos és el meu temple, que només en tinc un i només en tindré un, que vull envellir bé i per tant he de fer coses perquè això passi. El primer punt d'aquest procés va ser trobar una doctora que treballés amb perspectiva de gènere i el segon, que observés tot el cos com un conjunt i no com òrgans separats que no estan relacionats entre si, perquè això és un greu error. No ens podem oblidar de que ara mateix, malauradament, no només la salut mental és un privilegi, sinó que la física també. A la que és ara la meva doctora, li pago la friolera quantitat de 100 euros la visita. I fa mal, per suposadíssim que fa mal i és un esforç, però aquí recau el fet d'anar recordant que ens hem marcat un objectiu. Estic intentant gravar per una altra cosa, però no hi ha manera. No me sale. Però crec que... Sí?
Ara imagineu-vos que, per exemple, un dia qualsevol la vostra àvia us diu: jo és que tinc molts problemes als peus. La meva àvia té molts problemes als peus perquè tota la vida ha fet servir unes sabatetes per senyora que són així petites i fa que porti els dits així apretadets i li quedin així. I això, ara mateix, per ella és un problema. I jo vaig dir, d'acord, si el meu objectiu és cuidar-me, jo no vull que als meus peus els hi passi això per fer servir un calçat que no és el correcte. I vaig començar a fer servir això, que sincerament li vaig veure a la Cristina Pedroche, ho vaig comprar per Amazon, i això el que fa és corregir el posicionament dels teus dits. Per això tinc en aquesta caixa el meu primer parell de sabates barefoot. Fa molt de temps que sé que existeixen aquest tipus de sabates, però totes les marques que havia conegut tenien un puntet hippie, per què no dir-ho? I aquesta marca, quan la vaig veure, vaig dir, vale, no sé, a mi m'han molt urban. Les veureu i m'ho dieu vosaltres, però a mi és un regal de la marca perquè vaig contactar amb ells i m'han enviat 2 parells diferents, ja us explicaré per què. Ara és quan he de fer allò que fan totes les influencers. What? M'agraden molt, molt. Mireu. Veieu que són superamples? Aquí hi haurà el meu ditet petit i no aquí apretujado amb un altre. Què és aquesta fantasia? Són precioses. I a part d'agradar-me, estaré cuidant el meu cos, que és el meu objectiu. No sé si se m'escoltarà a Barcelona. Avui tinc la tercera sessió amb la nutricionista. Estic contenta, no estic contenta de pagar-li, però estic introduint molts aliments nous i em sento superlleugera. Cada vegada se'm fa més fàcil, que aquest era l'objectiu principal. Així que seguim. Tu pots marcar-te propòsits o marcar-te objectius. Jo els meus objectius els hi dic tenir un compromís. Per què m'agrada més dir-ne compromís i no propòsit? Perquè per mi el propòsit està relacionat amb una intenció. En canvi, el compromís té un punt d'obligació. Però alerta, perquè obligació també sona fatal per mi. Compromís sempre ha d'estar relacionat amb compassió. En realitat, si ens hi parem a pensar, gairebé totes, per no dir totes, tenim compromisos a la nostra vida, amb la nostra parella, amb la nostra jefe, a la feina, amb companys de feina, amb la nostra família, amb les nostres amigues. I quin compromís tenim nosaltres amb nosaltres mateixes? Per això, jo, fa 4 anys, vaig dir, prou, m'he de començar a prioritzar i això passarà per mantenir el meu objectiu de cuidar-me. Això vol dir que de cop i volta soc perfecta i ho faig tot perfecte i tot enfocat, això? No. Això vol dir que sempre que he de prendre decisions des de la més petita a la més gran, intento tenir present que aquest és el meu objectiu, perquè he adquirit un compromís amb mi mateixa. No seguiré modes que siguin perjudicials pel meu cos, ja sigui fer-me les ungles semipermanents, beure alcohol... Això vol dir que no me les tornaré a fer mai més? No, perquè m'encanta fer-me les ungles semipermanents. Això vol dir que no em planxo el cabell perquè és dolent per ell? No, em planxo el cabell perquè és més còmode per mi. Però vol dir que tinc sempre present que és vital per mi que he de fer esport? Sí. M'he d'exigir a fer qualsevol esport, he de sortir a córrer com fa tothom, he de fer un esport que no m'agrada gens en un espai que no... No. Seré superhipocondríaca i faré 1000 visites mèdiques? No, faré les visites mèdiques que em semblin més necessàries, que el cos em demani,
una rere l'altra perquè segurament no les puc assumir perquè totes valen diners. He de menjar bé, verdura, variat, totes aquestes coses? Sí. Menjo pitjor perquè tinc un pic de feina? Amigues, la vida. Per això, un compromís sempre ha d'estar relacionat amb compassió, perquè necessito entendre el que passa al meu voltant, necessito entendre el que em passa a mi i a partir d'aquí prendre les decisions per cuidar-me. Perquè sí, perquè ja us ho he dit, perquè cos només en tenim un i pot ser que no sigui un temple, pot ser que no m'encanti, pot ser que li trobi 1000 defectes, però serà sempre casa meva. I a mi m'agrada que casa meva es vegi maca i jo hi estigui còmoda i no hi tingui accés ningú que no m'agradi o que no l'hagi de tractar bé. Ui, que se m'acaba la bateria.